S'ha fet esperar, però per fi ha arribat. Aquest cap de setmana el Sol Gironès Bisbal Bàsquet debutarà a segona FEB després d'haver assolit abans de l'estiu l'ascens a aquesta categoria per primera vegada a la seva història. El debut somiat, evidentment, hauria estat jugant a casa amb l'afició, però ho faran a la pista de l'Ibersol Club Bàsquet Tarragona. L'entrenador de l'equip baix-empordanès, Carles Rofes, ens explica com estan els ànims i com afronten aquest primer partit. Molt il·lusionats i també pensem que preparats. Portem 15 dies d'entrenaments sense partits i crec que els estem enfocant molt bé i que els nanos estan preparats. Tot i així sabem que serà un partit molt difícil perquè el Tarragona també ha fet una gran pretemporada, jugant un bàsquet molt agressiu tota la pista, a més tenen molt talent tant a fora com a dins, amb un equip més equilibrat que el que tenien la temporada anterior. I res, preparats per aquest primer partit que confiem que sigui símptoma de com anirà tota la temporada. El duel es disputarà al pavelló municipal al Serralló de Tarragona demà dissabte a les 7 de la tarda.